Quan vaig tindre 21 anys, els meus pares tenien una casa i em vaig poder moure i anar a viure allà sola de moment. I amb els anys he pogut anar veient la manca d'habitatge amb les meves amigues, per exemple. Tinc un cas d'una amiga que fa un any que està buscant un pis de lloguer i la veritat és que no troba res. Una persona jove que es vol independitzar, que vol fer la seva vida i que a més té uns entrebancs, que no pot avançar amb la mateixa facilitat que una altra persona. Doncs si a través del Consell Comarcal poguéssim trobar gent que oferís la seva vivenda, doncs podríem facilitar a la gent jove de poguéssim independitzar-nos amb més facilitat. El Consell Comarcal les garanties que et dona és que tindràs la tranquil·litat de trobar el teu tipus de llogater i a més l'assessorament per ajudar-vos, i és totalment gratuït, perquè és veritat que som un poble dormitori, hi ha molta gent que està fora, però abans d'escollir una altra població, doncs preferiria que visquessin aquí. Si tens una casa buida, lloga-la i dona vida al poble.